Home, el Dia de la Memòria el trobo fantàstic, fantàstic. O sigui, recuperar la memòria dels nostres prohoms, vull dir, penseu que en el cas nostre, si som un país que volem que sigui un país respectable, sobretot és gràcies al nostre idioma. I la memòria va, en aquest cas va adreçada a personatges, vam dir l'any passat, dèiem de mossèn Cinto, i també podríem dir Pompeu Fabra. Hem de recordar tots aquests personatges que gràcies a ells estem mantenint la nostra parla, la nostra cultura, importantíssim. Hem de seguir amb això. Doncs mossèn Cinto estava molt arrelat a la terra, o sigui, un personatge que tothom se l'estima, no hi ha ningú que hi tingui res en contra, tothom. Vull dir, mossèn Cinto era com era, precisament perquè era un geni. O sigui que als genis no se'ls pot dir que es comportin o que siguin d'una manera especial. No, mossèn Cinto tothom se l'ha estimat. Tothom se l'ha estimat perquè, a més, mossèn Cinto anava amb espardenyes, la majoria de vegades, amb una maleteta de no res, i així havia corregut tot el país. O sigui, havia corregut, es feia portar potser, en alguns casos, amb els pagesos i els pastors de per aquí. Pensa que les campanes ha sigut una cosa que ha sigut l'altaveu per donar notícies de tot tipus. Podia ser un enterrament i podia ser un naixement, i podia ser una revolta, i podia ser... O sigui que les campanes eren vitals, vull dir, era el medi de comunicació d'una època. Ara, els medis de comunicació han canviat, les campanes, naturalment, ja no tenen la veu que tenien abans, però seria bo que ressorgís en casos molt concrets. Vull dir, casos com aquest, que ens hem de comunicar tots a la vegada per dir que som un país i que hem de tirar-ho endavant i que hem de mantenir i defensar la llengua, que és vital per tothom. L'any passat va quedar molt clar que havíem de participar-hi i vam fer-ho, clar. Vull dir, so de campanes, molt important, és una manera d'avisar i d'escampar la notícia que hem de fer país, i així ho vam fer. Vull dir, a més, mentre es tocava campanes, es va estar recitant, tocava mossèn Cinto, vam estar amb el Canigó de mossèn Cinto i la veritat va ser una cosa molt emotiva, la gent hi va participar i aquest any hi ha moltíssima gent animada per seguir participant-hi altre cop. Mira, hi ha moltíssimes entitats que treballen pel país, però hi ha diferents també, com en diríem, hi ha diferents sensibilitats també, no? Llavors, una mateixa cosa no vol dir que s'hagi de defensar solament d'un mateix lloc. Hi ha diferents angles per veure-ho i hi ha diferents persones o diferents grups de persones que els pot interessar més des d'una òptica que des d'una altra. El Dia de la Memòria no deixa de ser una de les coses que potser feia falta que es tingués en compte, no? El record, com dèiem, de tots aquests personatges, i a partir d'aquí, escolta, teatre, cinema, llavors pot repercutir en moltíssimes més coses, amb el ball, amb tot. O sigui, recordant personatges, resulta que llavors ens ve a la memòria, precisament, diferents coses en les que podem col·laborar-hi. I la veritat és que jo quasi diria que estem obligats a prendre'n part i a col·laborar-hi. O sigui que el país necessita, des de la política, des de la cultura i des de tots els àmbits, que es faci país. Aquí, que som un poble molt petit, som 250 habitants. Un poble que no hi ha un nucli habitat, no? Està molt escampat. Fins que no comenci a repicar les campanes, que ja l'horari ja està establert i serà tothom a la vegada, a tot arreu, doncs nosaltres, al moment que comenci a repicar el primer toc de campana, comencem amb els poemes dins l'església. I fins que ens els acabem.
i campanes fins que se'ls acabi les forces i, si cal, anirem rellevant la gent i volem que sigui una festa grossa i que, vaja, i que es faci arreu del país i que sigui una cosa que s'estableixi ja com una diada, o sigui, una diada. Al país s'estan fent diverses diades, no? Quan no són per Pasqua. Ara mateix hi ha hagut la diada de Pasqua, que és una cosa ancestral, no? Doncs bé, com aquesta, com l'11 de setembre i com n'hi ha moltes altres, doncs aquesta ha de ser una de les diades que jo penso que s'hauria d'establir en record de la nostra gent, del país.